Em dic Uma, tinc 25 anys i ara mateix em dedico a ser activista contra la mutilació genital femenina, però el fet que ho vaig patir, conec les conseqüències de la mutilació genital femenina i considero que més que ningú hauria de participar en l'erradicació de la mutilació genital femenina. Tal com et deia abans, vull dir, no és una que hagi tingut molta oportunitat de parlar-ho, més que res perquè no estava preparada, però a mi la pràctica va ser quan tenia 3 anys. L'única cosa que recordo d'això, per sort, considero, perquè hi ha moltes noies que tenen el trauma perquè els va passar a una edat més adulta, a mi va ser als 3 anys i el que recordo és moltíssima sang, 2 cames, molta sang, la meva àvia i altres persones, altres dones que jo estimava al davant. És bastant graciós el fet, però jo em vaig autoenganyar, la petita Uma, la meva nena petita, recordava allò no com algo traumàtic, sinó simplement era un record més. Jo me'n recordava d'allò, era un record més. No sabia d'on venia, no sabia què va passar aquell dia, tampoc li vaig preguntar a ningú, no tenia la capacitat per preguntar qui era allò. Així és que moltes vegades me'n recordo a l'escola, quan era petit, exemple, sempre fèiem la broma aquella de jo no me'n recordo quan vaig néixer, no sé què, i jo sempre em parava ferma i deia jo sí que me'n recordo quan vaig néixer, hi havia molta sang, hi havia la meva àvia, hi havia no sé qui. I amb els anys em vaig enterar que no era el dia que vaig néixer, sinó el dia que em van mutilar. Avui encara m'ho estic treballant. Les afectacions emocionals, psicològiques, són molt fortes. Però jo considero que jo he sigut una supervivent amb bastanta sort, en el sentit que el 2015 em vaig fer una reconstrucció i vaig quedar bastant bé. Hi ha altres noies que no poden recuperar absolutament res i que segueixen amb aquesta necessitat de sentir, aquesta necessitat de deixar de sentir aquest dolor. Jo en aquest cas em considero bastant afortunada. S'ha de parlar. Les coses que no es parlen, vull dir, no hi són. I la mutilació genital femenina és una cosa que existeix, és una cosa que m'ha passat a mi, és una cosa que li pot passar a la meva neboda, és una cosa que li pot passar a la teva filla el dia de demà. Vull dir, és una pràctica que està entre nosaltres i no té cap origen. No es fa per una cosa, es fa per moltes coses. Cada persona té els seus motius per fer-ho. Així que s'ha de parlar, s'ha de desmentir que una noia mutilada és més pura, serà verge. S'ha de desmentir que Déu així ho vol. S'ha de desmentir, per desmentir-ho se n'ha de parlar. Així que les accions aquí a fer és això, visibilitzar-ho, parlar-ho, donar suport i recursos i suport psicològic a les noies que ho han patit, perquè el dia de demà puguin ser noies normals, que tinguin una vida normal. Estic estudiant, però a part d'estudiar també amb la Fundació Humanitària Doctor Trueta, que és d'aquí, estem creant una petita ONG que es dirà FAR Gàmbia, és per empoderar les dones del meu país. Vam fer el primer viatge aquest agost passat, vam anar al poble per conèixer-ho, jo i les persones i uns quants vigatans més que estan conscienciats i que volen aportar alguna cosa, que no creuen en la típica frase i en el típic anem a ajudar-los, pobrets, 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 el que ens venen sempre. No, ells no pensen així, ells el que volen és anar a conèixer i aportar, a veure què es pot aportar. I nosaltres vam anar al meu país, a Gàmbia, en el meu poble, i vam estar allà durant un mes i també vam tocar una mica el tema de la mutilació genital femenina amb les noies. I ens vam trobar amb un piló de noies de diferents edats que és que no sabien el que els havia passat. Ni tan sols em podien dir si havien patit el tipus 3, que és el del cosit, si havien patit el tipus 1, no sabien. Com pots saber tu que allò que tu tens o allò que a tu t'està passant és algo anormal o és algo que està malament si no tens res més per comparar-ho, no tens informació externa. Allò per tu serà el que hi ha, no? I ens vam trobar amb això i nosaltres volem fer-hi alguna cosa. Així que la millor manera de fer-ho és empoderant a les dones. Vull dir, una dona que està empoderada, una dona que és lliure, sempre dirà que no a la mutilació genital femenina. Sempre. I això és el que volem fer. Tal com et deia abans, i des de lo poc que jo sé, tal com t'he dit abans, jo porto poc temps en aquest món, m'estic formant, jo considero que d'aquí 15 anys seguirem igual. Pitjor, espero que no. Vull pensar que no, no ho sé, la veritat, no soc capaç de dir-ho. Però sí que igual, millor no crec, perquè realment no s'està treballant com s'hauria de treballar, no s'està conscienciant com hauria de fer-ho, no s'està ajudant
Ajudant no m'agrada aquesta paraula, però no s'està conscienciant com s'hauria de ser. Així és que, és el que et deia, vull dir, la mutilació genital femenina és una forma de control de la dona i la seva sexualitat, el seu cos. Així és que, mentre això no canvi, mentre les dones no estiguin empoderades i decideixin per si mateixes, tot seguirà igual. I d'aquí 15 anys estic segura que tot seguirà igual. Però bueno, si ho treballem, si es parla, si es visibilitza, si se'ls donen eines perquè sàpiguen que allò que estan visquent i aquella realitat no ha de ser allò, vull dir, ser dona no és dolor, no té per què ser dolor. Així és que si algú es para i els hi diu, doncs poder decidiran no fer-ho a les seves filles.